El que venim a presentar una mica són els diferents serveis que s'estan donant des del Mas les Mates. Aquí Olot, que és la tècnica responsable que ho porta la Lídia Fernández, i és la responsable de que aquest servei d'ocupació funcioni com està funcionant també, és la que està duent a terme tots els projectes relacionats amb ocupació que s'estan fent aquí a Olot. Començaré donant quatre dades de l'atur a Olot i a la Garrotxa. Són dades de 31 de març, del tancament de trimestre, i podem dir que a Olot hi ha 2.443 persones aturades a Olot i 3.621 a la Garrotxa. En percentatge és un 13,9% a Olot i un 12,6% a la Garrotxa. Pel que fa a l'atur juvenil, a Olot hi ha 203 joves aturats que tenen menys de 24 anys, i si en vas a 24 ampliem l'edat fins a 30 i considerem joves fins a 30 anys, aquesta xifra de 203 passa a 420 persones, i això situaria la taxa d'atur juvenil fins a 30 anys amb un 12,21%. Comentar que hi ha molta estabilitat en la taxa d'atur aquí a Olot i a la Garrotxa, anem força lineals. Això no vol dir que ens deixi de preocupar perquè estigui estable, ni molt menys, val? Ens preocupa i molt, i sobretot els joves. I arrel d'això, doncs des del Servei d'Ocupació hem fet alguns canvis per adequar-nos a més no fer els serveis per tots, sinó que adequarem un servei per joves i un servei per adults. Mitjançant dos dispositius, hi ha una persona que ajuda a joves de menys de 30 anys a inserir-se i a millorar la seva ocupabilitat, i una altra persona que fa persones aturades inscrites en el servei de més de 30 anys. Hi ha aquests dos dispositius, i a part estem fent uns tallers grupals que el que fem és identificar competències de les persones. Hi ha 15 persones adultes al matí que un cop per setmana venen allà al Mas les Mates. Ja fa un mes que s'està fent això, ens falten 3 sessions més i s'acabarà, i un altre grup de 15 joves que venen a la tarda, o sigui, els adults venen al matí, els 15 a la tarda, i també estan fent la tercera sessió i en queden 5, i n'hi ha 5. Què pretenem? Pretenem que aquestes 30 persones, 15 de cada, quan acabin aquests tallers grupals tinguin clar que cap on es volen orientar laboralment. Els adults són gent normalment que han deixat una feina que potser feia 30 anys que estaven fent i per desgràcia s'han quedat a l'atur, però si han de modificar el sector perquè el sector on estaven vinculats no hi ha cap possibilitat, veure cap a quin cantó es poden a dirigir, cap on poden fer. Quan tinguin clar el sector aquest, el que farem serà buscar-los des de les Mates, els hi busca empreses que els vulguin fer un contracte de 3 mesos perquè puguin provar aquest nou sector que ells han triat, si és efectivament el que els interessa. Llavors, què farà l'Ajuntament? Pagarem amb aquestes empreses, no sabem exactament ni detalladament, perquè ho pactarem en cada un d'ells, una part del cost, sigui el que els representa la Seguretat Social, el cost de fer-los el contracte, o sigui que vagin 3 mesos a una empresa i que ho provin, i que sigui un sector diferent del que venien, i almenys sabran si és aquest el seu objectiu de feina o si han de canviar i distribuir-se diferent. Els joves, com que no tenen la mateixa casuística, perquè no tenen una experiència d'estar 30 anys en un sector, sinó que a vegades no saben cap on volen tirar, el que fem és un tastet d'oficis, que ells, amb aquest perfil que primer se'ls ha fet amb els tallers, s'ha buscat cap on volen anar. Però si els agraden 5 feines, doncs fer un tastet de 5 empreses durant 3 mesos, també l'Ajuntament pagarà una part del cost de l'empresa, i que vagin provant a veure quina de les 5 opcions els agrada. Un cop hagin acabat, que faran serà mirar de buscar un curs adequat a lo seu. Si a un li ha agradat treballar de flequer, per és un exemple, doncs intentarem si hi ha algun curs on se'l pugui ensenyar això. Si el que li agrada és amb una càrnica, doncs buscarem un curs per la càrnica. Anirem fent això, amb això podríem ocupar aquestes 30 persones o ajudar. També s'estan fent uns tallers de suport a la recerca de feina, que se'n fa un cada setmana,
I el que fa és tractar que la gent vingui al Mas de les Mates, se'ls ensenya a fer un currículum, a buscar per internet ofertes, ser autònoms per buscar-se la feina ells mateixos. Hi ha una aula oberta allà on hi ha 15 ordinadors que la gent que estan inscrites en el servei poden utilitzar lliurement, i la gent que no se'n surten, un dia a la setmana els ensenyem, els dilluns al matí poden venir allà i utilitzar els ordinadors amb una persona que els ensenya. Els altres dies venen i ho busquen sols, però un dia fins i tot se'ls acompanya, se'ls ha d'ensenyar dos dies, també ho farem. També des del Mas de les Mates fem una tasca d'intermediació laboral. Les empreses que busquen gent per una feina, oferim que els hi busquem dins les nostres persones inscrites en el servei, gent que es pugui adequar a la feina que busquen ells. Els hi derivem cap allà, l'entrevista la fan ells i la contractació la fan ells, però si busquen una persona amb un perfil determinat, la Lídia i la gent que estan allà, que coneixen perfectament la gent inscrita, diu, jo tinc 10 persones que poden ocupar aquell lloc i els hi derivem cap allà. Tenen un coneixement, jo realment, quan les veus que treballen això, molt bo de la gent, perquè tenen molta experiència, no és anar a un lloc molt gran, sinó que és més reduït, són gent d'aquí d'Olot i de la comarca, i els coneixen molt bé i tenen molta més capacitat per derivar gent molt, molt adequadament ja. Però no sé, perquè tingueu una idea, el 2012 a l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot, aquí a les Mates, van anar a buscar feina 793 persones noves que es van inscriure. Hi ha persones, moltes més, en passen unes 2.000, però de noves eren 793. D'aquestes 793 persones noves que van, es van inserir un 21,8% d'aquestes persones. O sigui que tenim un índex de col·locació de la gent que ve allà una mica superior al 20%, anem sobre el 21,8 més o menys. No, això us dono dades del 2012, si volguéssiu dades més actuals, aquest 2013, des de l'1 de gener fins avui, gent inscrita al Mas de les Mates que se'ls ha inserit al mercat laboral, si se'ls ha buscat feina, han estat 41 persones. Vull dir que en 3 mesos han trobat feina 41 persones que estaven allà en el servei. Una mica, en definitiva, el que volem fer des de l'Ajuntament d'Olot és fer un esforç extra per intentar que no hi hagi més persones noves a l'atur a Olot i a la comarca, i que les que ja hi ha tropiguen feina, i com que s'han reduït molt les ajudes de la Generalitat per aquest tema, no arriben les subvencions que arribaven, que eren moltes durant els últims anys, no n'hi ha, i els que n'hi ha arriben els diners tard, que ja ho sabeu com està el tema aquest, doncs el que fem és posar-hi diners del que és el pressupost d'aquest any i pagar amb diners de l'Ajuntament fins allà on arribem per inserir aquesta gent, per no deixar d'atendre la gent aturada de la comarca, i adequant a més una part dels dispositius que hi ha al Mas de les Mates a la gent jove, perquè no deixin de tenir, doncs, un reforç que gent de menys de 30 anys a poder-se inserir. Una mica explicar-vos això, què és el que s'està fent. Ara estem a la primera fase, que és la fase d'orientació. Són persones que ja estaven seguint un procés d'orientació amb nosaltres, i el que fem ara és aquest taller d'identificació de competències. D'aquí hem seleccionat 15 joves i 15 persones adultes, perquè que hem vist que els hi podia anar bé identificar les seves pròpies competències per mirar cap a quines habilitats tenen i cap a quins sectors poden anar. Joves són molt diversos, des de joves que no han acabat l'ESO, fins a joves que han acabat un cicle formatiu, i fins i tot n'hi ha alguns que tenen estudis superiors, estudis universitaris, però que veuen que els és molt difícil trobar feina relacionada amb els seus estudis i es volen reorientar per, en el moment actual, tenir més possibilitats de trobar feina. I que són perfils molt variats. És un perfil que hem agafat 15 joves igual. Més que tot, el que ens interessa també és que puguin connectar entre ells i que puguin estar junts joves sense estudis o joves amb estudis, que vegin que tots poden tenir la mateixa problemàtica. Són gent, sobretot, indústria o serveis, i la majoria tenen més de 45 anys. Són els que han fet sempre el mateix i que es queden a l'atur i dius, hòstia, què fem? No tenen possibilitats en el mateix sector on estaven i no tenen ni idea de quin sector podien anar a buscar feina per canviar de sector, perquè 45 anys no és fàcil. Si fa molts anys que fas el mateix, és ben diferent el grup
del matí del de la tarda. És veure les seves habilitats personals, com els hi poden servir per trobar feina i veure que són capaços de fer altres feines molt diferents de les que havien fet i que en són capaços.